Com que no hi ha res? Que no hi ha res. Que l'Andreu s'ha endut la bola i s'ha endut la llibreta. O sigui, què vols dir? Que ha entrat a casa teva així per les bones i s'ho ha endut o què? Sí, és que l'Andreu, perdona que t'ho diguis al meu amic, i pot entrar a casa meva gairebé quan li doni la gana. Vale. I ara què farem? O sigui, què fem amb els altres? Com els ajudem? O sigui, els altres són els nostres amics, no podem deixar que desaparegui el nostre grup d'amics? Collonut, o sigui, tu no coneixes l'Andreu, no? Tu no tens ni puta idea del que és capaç de fer l'Andreu, no? A veure, què és capaç de fer l'Andreu, segons tu? A veure... L'Andreu és infantil, és irresponsable, i a més té aires de grandesa. És la persona idònia, perfecta per tenir una bola que et dona superpoders, no creus tu? I tu què? Que tu sense la pilota dels collons, sense els poders màgics, aquests, ets un tio ple de complexes que no sap fer res. I tu m'estàs dient que has d'anar a buscar l'Andreu i salvar el món? Va, home. Evidentment. O sigui, t'ha agafat la pilota? Doncs t'ha agafat la pilota. Si no la sap guardar, és problema teu. Em vaig quedar sol. On podia trobar l'Andreu? Ni a casa seva ni a cap dels llocs on pogués estar normalment. Ja havia anat a parlar amb un expert en superherois. I ara només em quedava parlar amb un expert en supervillans. Els supervillans. Aquests éssers poderosos, sense límits ni tabús. I que només es perden com a personatge quan se'ls vol classificar amb una moralitat caduca. Sí, et podria dir moltes coses dels supervillans. És que el meu pare estava molt ocupat. Perdona. No, mira, més val que no parlem dels meus pares perquè segurament em sortirà amb alguna teoria d'aquestes inútils i el meu és un problema seri, vale? Que on seria el nostre amic Andreu si fos un supervillà? Sí. O sigui, si no tingués limitacions morals i pogués fer el que li donés la gana. Sí. Bona pregunta. Doncs si el conec bé, i em penso que sí, crec que faria el mateix que jo. I què és això? Quina és la botiga de roba més pija que coneixes? Per què? Què? Què has utilitzat? Invisibilitat? O potser és una paret? Ja saps que em canso de mirar i de seguida vull tocar, tio. Sí, Andreu, tu sempre has sigut d'aquests babosos. Ho estaves desaprofitant, tio. Això és una passada. Mira, t'he dit més de 100 cops que no ho utilitzis pel benefici propi, val? I per això corres, per atrapar-me. Això és impossible. Per què? Perquè tu no ets un superheroi. Ja. Tu sí. No sé, qui té superpoders? Ai, sí, tu no. dedicant tots els esforços necessaris per aclarir el robatori de 3 sucursals bancàries ahir a la nit al centre de Barcelona amb només mitja hora de diferència. Entre les vies d'investigació s'apunta una possible operació coordinada de terrorisme internacional per autofinançar-se. Però cap grup terrorista ha reivindicat la triple acció i s'han trobat proves que apuntin a un responsable. M'ha deixat passar ta mare. Les crítiques des de tots els partits de l'oposició no s'han fet esperar. Què tal?
T'haig de dir una cosa molt important. Molt bé, digue'm. El que m'agradaria fer a la vida? Doncs... el que vol tothom, suposo, no? Mira, m'agradaria tenir una bona feina. M'agradaria tenir una casa molt gran. I m'agradaria estar amb la meva parella i m'agradaria tenir fills. Un parell de nens, sí. I que em cridin quan arribi a casa i aquestes coses. Ja ho sé, que sembla una mica antiquat, però sempre he volgut això. Jo estic bé si els al meu voltant estan bé. I si jo puc fer alguna cosa perquè ells estiguin bé, doncs és que sóc feliç així, de veritat. És un fill de puta! És un fill de puta! En sèrio, no s'ho mereix. No! als déus. En realitat es tracta d'un error, segons el cap de projecte d'una organització no governamental a la zona, un error de coordinació. La veritat és que a aquest poble africà han arribat tones i tones de menjar que no se sap d'on provenen exactament, perquè l'error logístic podria afectar a moltes organitzacions internacionals. S'està investigant si ha estat un problema amb bases de dades provocat per pirates informàtics, però mentre arriba tanta ajuda humanitària a aquest poblat, comença a despertar-se la gelosia i no es descarta la possibilitat de que l'arribada de tant de menjar desestabilitzi la zona i pugui donar lloc a una guerra entre tribus. Vale, què passa? Vale, Andreu, escolta'm un momentet, val? Mira, no pots anar segrestant a la gent així com així, hagi fet el que hagi fet només perquè tu et doni la gana, ho entens? Segrestant el puto sistema sí que ens ha estat segrestant durant milers d'hores, des de la guarderia, al col·legi, a l'institut, a la facultat, a la feina, tio, a les nostres cases amb la nostra família, Joan. Dóna'm un motiu per no fer el que estic fent, per favor. Com que et doni un motiu, doncs? Perquè podries haver pres mal, cony. I no es descarta la possibilitat de que l'arribada de tant de menjar desestabilitzi la zona i pugui donar lloc a una estic fins als pebrots de la teva puta prudència. Saps quina diferència hi ha entre tu i jo? Que tu volies canviar el món i jo ho faig. Mira, Andreu, fas el que et surt dels collons i així les coses només et poden sortir malament, ho entens? Jo com a mínim faig alguna cosa. Quina ràbia! Li juro que en aquell moment l'hagués matat. Per cert, frustrat antisistema, no em truquis més al mòbil perquè no te'l vull agafar, vale? Estic ocupat arreglant el món. La primera mostra d'atenció a la zona s'ha pogut veure ja aquest matí, moment en el qual uns guerrillers han obert foc contra un 4x4. De moment sembla que no hi ha víctimes mortals, però sí que hi ha ferits de gravetat.
Tot és una merda. Tothom intenta... Van tots pel mateix camí. Ser diferent, sense moure's. Però jo vaig en direcció contrària. Jo tota la meva vida intentant ser diferent, sí. Intentant canviar, destacar, ser diferent. I no puc. No puc perquè tothom està allà a sobre mirant el que fas i el que deixes de fer. I són uns hipòcrites perquè és que no paren. Si jo vull ser diferent, però tu no em pots criticar però jo et critico a tu. Al mateix temps és que no puc, és que tothom és igual, tothom fa el mateix. I sempre vigilant que no t'hagis engreixat 1 quilo, els texans perfectes o... Dona igual, has d'estar perfecte. O 100 grams, tothom ha d'estar perfecte. No es pot ser diferent, no pots. Si no peses 50 quilos, ets una gorda fofa. I ningú et pot veure. Sí, clar, no pots viure així. Has de ser perfecte, has de portar uns texans de la talla d'un nen de 12 anys, has de ser un home. I ningú et pot veure. I això ens agrada? Ens agrada ser així. Ens agrada no ser res. Ser com els altres. Estàs millor? Sí. Què tal? Ja he plorat suficient. I què vols fer? Equilibrar la balança. I què?